Bé, bon dia a tothom, benvinguts totes i tots al Cine Podcast de La Perla 22, realitzat dins del marc de la Barcelona Film Fest. Avui parlarem d'un tema tan fascinant com les adaptacions de la literatura al cinema, que ja sabeu que al llarg del temps han generat múltiples discrepàncies i algun que altre elogi, esperem que els d'avui siguin elogis. I ho farem partint d'una pel·lícula, la pel·lícula Un cel de plom, basada en el llibre homònim de la Carme Martí i que ha dirigit el Miquel Romans, que el tenim aquí, i que el llibre, atenció, és del 2012. Per tant, ha passat un cert temps, no?, ja per arribar a la pel·li. Ja sé que aquestes coses sempre són una mica lentes, i que té com a protagonista la lluitadora antifeixista Neus Català, que tots coneixeu sobradament i que quan moltes vegades parlem de buscar referents, no?, i de buscar herois i heroïnes de casa nostra, doncs ella és una de les primeres que ens ve al cap a tots plegats, no? La pel·lícula entra en competició avui a la tarda, per tant, el que hem de fer és desitjar-vos molta sort, i a més, a partir del dia 28 es podrà veure als cinemes, per tant, això, que teniu múltiples oportunitats d'anar-hi, encomanar el gust de la pel·lícula, encomanar el gust de veure-la en pantalla gran, que això és molt important, i per parlar de tot això tenim en el Miquel Romans, el director, tenim a la Irene Moncada, la directora d'art, que és la persona que s'encarrega de que totes aquelles coses que al final no funcionen acabin funcionant, no? En les pel·lícules, moltes coses d'allò de dir per què aquest llibre està col·locat aquí sobre, per què aquest atrezzo va allà i com ho han fet. A vegades em sorprèn la quantitat de coses que es poden fer amb un fil de pescar, a vegades, per exemple. I la Lucrecia Sánchez de la Terrassa Film Office, que déu-n'hi-do la quantitat de feines en localitzacions que hi ha hagut en aquesta pel·lícula. Pel·lícula de la qual jo parlo, encara sense haver-la vist del tot, allò que dius fa molta gràcia perquè estem en procés. La primera pregunta és una mica obligada. Com arribes, Miquel, en aquesta història? I gràcies a tots tres per voler participar en aquesta sessió. Bon dia i gràcies a vosaltres per convidar-nos aquí a la Perla 22. Arribo a la història, jo coneixia la història de la Neus Català, com molta gent, i sobretot el projecte, l'origen és arrel de la seva mort, el 13 d'abril del 2019, que entro en contacte amb la novel·la, entro en profunditat en la història i bueno, em colpeix, no?, com a molta altra gent li ha passat amb la història de la Neus, i vaig veure que jo havia de ser una pel·lícula i que si no la fèiem nosaltres la faria algú i ens vam posar a treballar. I aquest és l'origen una mica del projecte, no? D'alguna manera és un d'aquests personatges que si hagués estat nord-americana ja n'hi hauria 25 de pel·lícules sobre ella, potser, no? Això m'ho acaba de dir exactament ara en una entrevista amb TV3, és el primer que ens han dit. No sé per què hi ha aquesta... Els periodistes som així d'originals. No, però és que és molt... no, al revés, ho deia perquè és molt bona la pregunta. És veritat, no l'he sabut què respondre, no sé per què no es fan més pel·lícules sobre referents com aquest. Potser és... En el cas de la Neus és un referent per mi únic, no? Hi ha pocs iguals. Penso que és una història que s'hauria d'haver fet una pel·lícula abans i sobretot per tot el que explica a nivell de consciència social i política, no?, que era ella i que és tan necessitat que estem avui en dia. No? Llavors dius que s'hauria d'haver fet una pel·lícula abans, això afegeix pressió a la teva pel·lícula, haver estat tu el que ha fet la pel·lícula? No, no del tot, per mi no. Per mi és, al final la pel·lícula, la raó de ser és... continuar transmetent aquesta història, no?, que des de molts sectors s'està fent ja des de fa anys, no?, des del món de associatiu, món institucional, món polític, la figura de la Neus s'ha reivindicat, no?, doncs al final per què no fer una pel·lícula i aportar també una mica el granet de sorra, no?, a tota aquesta història, a transmetre aquesta història i la lluita per la memòria, no?, que ella tan reivindicava, no? Ara continuarem entrant en el procés de la pel·lícula, però a mi el que m'interessaria saber és, d'entrada, com comença el procés d'adaptació d'un llibre a la pel·lícula? És a dir, m'imagino que tu comença comprant els drets. Sí, exactament. No? Sí, sí. Com, explica'ns una mica, o expliqueu-nos els drets, una mica com ha estat aquest procés, vull dir, com es fa, com es compra els drets, com es transforma el llibre, que és una estructura de novel·la, en un guió perquè pugui ser filmat, etc. Perquè és una de les coses que jo crec que interessa més als oients d'aquest podcast en concret, de dir, si parlem d'adaptacions, com comença el procés? Perquè a vegades veiem el resultat final i fem la comparativa, no? Allò de dir, oh, ja he llegit el llibre, he vist la pel·lícula, i comparo, però entre mitges hi ha una feinada impressionant. Sí, sí, totalment, com bé dius. Bueno, el primer de tot és trucar a l'editorial i saber si estan disponibles els drets.
i quan valen i si te'ls donen, això és el primer. I un cop ho tens, és un procés que dura uns mesos perquè hi ha contractes i a sobre en aquest cas doncs és una adaptació d'un llibre, però és, és una vida també que darrere hi ha com una doble adaptació, per dir-ho d'alguna manera, no? Hi ha la vida de la Neus, que vam també demanar, els hi vam comunicar a la família que volíem fer aquesta pel·lícula, no només va ser amb l'autora, i després pròpiament amb l'editorial. No? Un cop tens els drets, llavors comença el procés de què adaptes. No? En el cas d'Un cel de plom, explica tota la seva vida de la Neus. I això a nivell de recursos era impossible per nosaltres. No? Llavors, una de les primeres decisions va ser adaptar una part, que són els 2 anys, són els anys de la deportació de la Neus. No? Llavors, agafa quan ella té 29 i 30 anys, justament. El llibre, de fet, explica des que és petita fins al final. No? I això ja va ser la primera decisió a nivell de guió que vam prendre. I la vam fer perquè aquells 2 anys, per nosaltres, explicàvem molt bé, era la manera d'en 2 anys explicar molt bé la seva essència i la seva lluita. No? En aquests 2 anys ens permetia això. I sobretot perquè hi havia una escena, una acció en el llibre que a mi em va flipar, que és el tema de la foto aquesta que tots coneixem d'ella, no? Que és aquest acte simbòlic que ella fa amb el vestit de portada i que el fet és la imatge que tenim d'ella, no? Avui en dia. I és una imatge que, doncs, que en el llibre s'explica molt bé i que jo no coneixia i em va impactar molt. I vam decidir fer una pel·lícula al voltant d'aquest moment, no? De la foto. No? Penseu que ella es fa la foto 6 mesos després de l'alliberament dels camps, que és un moment que es volia esborrar tot allò que havia passat i que a nivell europeu doncs, hi havia aquella vergonya, no? On hem arribat a nivell de civilització, on ens ha portat la raó i tal, i hi ha aquesta conjura dels deportats de voler recordar, no? Tot allò. Llavors, la manera simbòlica de fer-ho és fent-se aquella foto pel record, no? I això vam acotar la història en aquest moment de la seva vida perquè ens semblava que resumia el que volíem explicar, no? A partir d'aquí et poses a fer un guió, és molt complicat, perquè com t'aproximes a una història tan dura i tan cruel, no? A nivell de narrativa. Per sort vam treballar amb la mà de la Margarita Català i el Lluís Català, que són els seus dos fills, que són residents a París, anàvem fent Skypes, perquè clar, amb tot això... Us va fer la pandèmia, no? Per mig, la pandèmia, clar. Bueno, vam començar a escriure i al cap d'un mes va venir la pandèmia, bueno, i tal. I sempre vam anar de la mà de la Carme, de la Margarita, i bueno, elles ens anaven dient, els agradava tot, però sempre algunes coses ens deien, no, això ens agradaria mantenir-ho, això no, i en aquest, bueno, va ser, encaixar-ho tot va ser complicat, però també molt gratificant, no? I a partir d'aquí, doncs clar, l'adaptació d'un llibre, en el meu cas, jo el que he viscut és que és tot un repte, no? Perquè clar, la novel·la t'agrada molt, per això et compres els drets, i dius, hosti, estaré a l'alçada, no?, de la novel·la, no?, quan fas la pel·lícula. Això és una de les qüestions, no? I, bueno, ja la seva... De fet, la novel·la, per exemple, els que l'heu llegit, està escrita en primera persona, que és, bueno, t'atrapa molt aquest fet, és com si la Neus estigués explicant la història, i això et fa que estiguis com molt... Bueno, la lectura, en el meu cas, va ser molt voraç, no? El vaig llegir en 2 dies. Això és el primer problema que tens quan fas un guió, que no pots escriure en primera persona. Vull dir, o sí que es pot, però jo almenys no sabia com fer-ho. No? Explicar una pel·lícula només... Nosaltres, de fet, ens anem al punt de vista dels nazis en un moment, que a la novel·la això no passa. No? I ho necessitàvem per construir la narració. No? Uh-huh. Bueno, doncs aquests són problemes que et vas trobant i que vas sortejant. I... Una narrativa que, clar, passa d'explicar-se en paraules a explicar-se en imatges, i suposo que aquí la Lucrecia té alguna cosa a dir, no? Vull dir, en buscar aquests espais, d'alguna manera, no? En com està possible, no? De reproduir, no? Aquests espais. Quina ha estat una mica la teva feina i la feina que fa la Terrassa Film Office en general, si ens ho pots explicar una miqueta. Sí. Més que res és l'equip el que fa la tria de la localització. Nosaltres aportem una petita part, però estem, en aquest cas, molt orgullosos de la nostra aportació petita. I és l'equip el que fa realment la feina important. Nosaltres som el pont entre la necessitat que tingui la història i la localització en concret. No? Sempre la Terrassa Film Office... treballem en conjunt amb el Parc Audiovisual, som els mateixos, el mateix equip. Llavors tenim aquesta dualitat que en molts casos no només tenim les localitzacions, entre elles el Mas Viver de Torrebonica, on es va recrear,
la història, sinó també els platós del parc audiovisual. Llavors aquesta dualitat ens permet molt de joc a l'hora d'oferir a les productores i al cap i a la fi a portar aquesta part de l'escenografia a aquesta història. Tu que ja has vist la pel·lícula, sí. T'ha sorprès Segona. Després veure el que tu veus cada dia transformat en el que el Miquel i l'equip ens han volgut oferir a la resta? Sí, sí, tinc el privilegi de dir que ja l'he vist. M'ha impactat, m'ha encantat. És un treball, com deia el Miquel, de memòria, de portar això, que era el que bueno, la Neus fins al final va fer. I sí, a la pel·li es veu la localització molt treballada, però també s'identifica molt i fa molta il·lusió, moltíssima. Perquè nosaltres ho veiem des de dues visions, no? Veiem l'escenografia, el que és la història, la ficció, però també veiem aquesta localització que per nosaltres és una joia, està ubicada fora de l'entorn urbà i això permet molt de joc, molta llibertat també a l'hora de produir-la. Sí, sí, una passada a veure realment la localització en aquest cas. Irene, el Miquel, bon dia. Bon dia. El Miquel és d'aquests que compliquen la vida o no? O tots compliquen la vida? Tots han de complicar la vida. I et mol això, no? Tots han de complicar la vida perquè d'això es tracta. Vull dir que ja anem disposats a... I a part que en general ens la compliquem tots, vull dir que tots intentes sempre, com que sempre intentes anar una miqueta més enllà, doncs al final tota la feina es fa difícil. I aquesta, clar, en aquest sentit era un repte important, perquè a més, com a la gran majoria de les pel·lis passa ara, s'acaba de fer sobre la marxa. Llavors, tot i que en el moment en què ens vam trobar... Clar, ells amb tot el tema de la pandèmia, de les esperes, de lo que costa aixecar el finançament i tot això, tens un temps per anar païnt una mica la història i per anar decidint com vols explicar-ho, com vols mostrar-ho, però després quan comences a tocar realitat i ja tens tot aquest material paït i una mica organitzat, has de començar a canviar les fitxes perquè les coses comencen a modificar-se. Bàsicament el tema pressupostari és un tema que ens afecta perquè clar, hem de construir allò tant per volum com per temps com per quantitat d'elements que necessites perquè allò s'expliqui bé. Doncs en el moment que comencen a caure fitxes has de recomposar tot perquè no perdi l'entitat i perquè el missatge que vols transmetre se segueixi transmetent i que les mancances, a més, et serveixin per donar-li una visió diferent i que no es vegi que no has pogut fer, no has pogut explicar el que volies, sinó que li has donat la volta i ho has explicat d'una altra manera, però igual de punyent, no? Llavors, aquesta feina és un no acabar. O sigui, és que en el moment que comença sembla senzill, sembla que les decisions s'hagin pres d'una manera molt cerebral, amb molta anticipació... Però en realitat les decisions les estàs prenent tota l'estona i el repte és intentar no perdre l'essència i intentar que el repte que perseguies al principi segueixi indemne a tota la batalla que es produeix durant el rodatge. Ara se m'ocorre que seria important que aquesta definició que has fet una mica de la teva feina l'escoltessi el conseller d'Economia, per exemple, no? que ha de bregar amb aquestes dificultats i de vegades no se'n surten tanta imaginació com vosaltres, no? Perquè realment m'imagino que una pel·lícula com aquesta, on hi ha tanta època, el repte encara és molt més gran. No? Que no ve de fer una pel·lícula de xavals de 30 anys que van passant pel carrer aquí a Barcelona, que potser seria més senzilla. Potser dic, igual no, però sí. Reproduir l'època és complicat, no? Vull dir, hi ha la dificultat. És una dificultat has de fidel, afegida. A més, no? És una dificultat afegida, i a més amb uns esdeveniments per tots molt coneguts. Vull dir que tots tenim una imatge a la retina de lo que és. D'una banda, hi ha com una dualitat, no? De que, per una banda, et documentes moltíssim i absorbeixes tant l'època que t'enamores de coses, no? Que
creus que són absolutament necessàries de transmetre, després te n'adones que de vegades, si vols ser massa fidel a aquesta realitat, igual no ets fidel a la història que vols explicar. O sigui, al final, el Miquel tindrà la manera de narrar-ho i d'arribar a explicar aquestes coses que no necessàriament passen perquè allò sigui un documental, no? I perquè allò sigui una recreació històrica superfidel. Llavors, de vegades, t'agradaria donar molta més fidelitat a determinats esdeveniments o determinats decorats, però al final tampoc és tan necessari si estàs jugant les cartes d'una altra manera, no? Sí. Que al final la narrativa de la peli és independent, o sigui, i agafa una dimensió que sobrepassa una mica. Sí, però si t'equivoques, per exemple, en una insígnia d'un uniforme nazi, surt el típic perapunyetes, no? Que diu, aquesta creu de ferro no és la que duien, no? Si la pistola no és la que duia l'oficial, tal, llavors també surten els caçadors d'errors històrics de les pel·lícules, clar. Que n'hi ha gent que s'hi dedica a això, realment. No, ara, i clar, aquesta part... Això s'ha de cuidar, no? Una mica. Aquesta part s'ha de cuidar, evidentment. I, bueno, pots tenir alguna errada o simplement alguna cosa que no és impossible d'aconseguir i que l'has de substituir d'alguna manera. Però això ho has de cuidar segur. Però em refereixo més aviat a la recreació general, no? O sigui, que els elements que surtin siguin fidels i no treguin de la peli, és a dir, que tu estiguis immers en aquest món que t'estan explicant, és fonamental. Però poder la recreació exhaustiva dels mons, o sigui, amb una pel·li no és només la narració del que passa, sinó sobretot la mirada que hi poses i com ho ensenyes, no? I a més és que les dificultats de l'època, no sé si anaves a dir alguna cosa. No. Hi havia les dificultats de recrear època, però és que a part hi havia les dificultats, que és una història que passa a França, a l'antiga Txecoslovàquia, i a Alemanya, o sigui que no passa res a Catalunya. Llavors, com no podíem anar a rodar a França, a República Txeca ni a Alemanya, tota la pel·lícula està rodada aquí. Però no, llavors vull dir que és recreació d'època i a part en territori que no és el nostre. No? Però, bueno, a nivell d'interiors, d'això vam tenir la Irene, que té experiència amb això, em va ajudar moltíssim i era un repte també per a la direcció d'art, perquè aquestes pel·lis sempre ho són, no? I bueno, una de les coses que vam decidir, que penso que va ser el gran encert, és rodar en localització real, no? Que moltes pel·lícules d'aquestes el que fan és muntar decorats, que es pot arribar a un nivell de realisme brutal, no? Però vam decidir rodar-la en localització real perquè ens semblava que no podíem explicar aquesta història amb parets de pladura al voltant i uns focus, no? Llavors, això també dificulta, no?, les coses, perquè vas a espais que són alguns insegurs, que estan bruts, que no sé què, però almenys les parets respiren i tenen ànima, no? Llavors, això va ser una de les decisions que vam prendre amb la Irene des del principi, que volíem aquest tipus de localització, no? I per això, quan vam trobar la granja, que passa el 60% de la història, com sabeu, la Neus va passar 3 mesos a Ravensbrück, però realment va passar un any a Holesen, no? Que sempre es diu, el gran relat sempre diu que va estar a Ravensbrück, no? Que és més fàcil, però realment va estar a Holesen, a Txecoslovàquia, tocant al camp de Flossenburg. I llavors no era un camp de treball com tots, un camp de concentració com tots tenim la imatge, sinó que es van tancar en unes granges, no? Llavors això implicava, doncs, buscar una granja, no? Llavors quan vam trobar amb la terrassa Film Commission aquests espais va ser increïble perquè el 40 o 50% de la història passa allà, no? I bueno, evidentment va haver-hi una intervenció, sí. Però la base era boníssima, no? Sí, en aquest sentit, aquest espai, el Mas Viver de Torrebonica, és un predi molt gran i té diferents localitzacions. Era una antiga masia, amb horts, amb espai agrícola, etc. Va tenir diferents usos, però clar, té una part residencial, té fins i tot una capella, té la part de les granges. Clar, llavors, això per el film històric, per la història, serveix molt tal qual està ara mateix. Està molt ben conservat, però per això deia abans que era com una petita joia, perquè en aquest cas de la peli, la intervenció, evidentment, és real, però tots els espais, l'edifici, diguéssim, on estan elles, això també té un gran valor, perquè tu sents que allà hi és. Estàs allà amb elles, no? amb les lliteres, allà dins, perquè és a dins de la granja, realment, de Torrebonica. Llavors, en aquest sentit,
és increïble quan també la localització pot aportar, no? El que dèieu, sí, no? Sí. Aquesta part de la història. Mm-hmm. Va ser bàsic. Sí, sí. Les dues localitzacions així principals, que va ser Torre Bonica i la fàbrica de Calamotxa, van aportar moltíssim. Van ser com els emblemes. I després, a la zona residencial, també vam fer la infermeria. Mm-hmm. És a dir, que hi ha un cop t'aposentes en un lloc, no? Vas buscant tots els recursos que pots trobar. Exacte. Per la zona, sí, sí, sí. Per anar optimitzant al màxim totes les coses que s'han de fer. I allà puntualment tenim molta sort, perquè amb la gent que treballem, és la Fundació Sant Llàtzer, el Consorci Sanitari, pertany, i estan sempre molt de cara, no? a rebre rodatges. Portem molts anys treballant amb ells i, clar, és un valor afegit molt gran que la gent amb qui interaccioneu quan aneu a rodar i visquin allà fins i tot. Llavors, una persona que a priori no es dedica a això, però a través de la relació amb nosaltres i amb el sector audiovisual, t'ofereix solucions que d'entrada no pensaves que trobaries. Llavors, és com un treball molt cooperatiu, molt d'equip. Nosaltres fem una petita part, però després és en els llocs concrets que realment aporten també, no? I sempre l'intenció és tirar endavant i que donar el màxim de solucions, no? Però sempre, diguem-ne, que la Film Commission de Terrassa ha sigut de les emblemàtiques a oferir solucions. No sempre et funcionen els espais, sí, però és el primer lloc on es va buscar, perquè sempre hi ha hagut molt d'interès en buscar, en descobrir racons que podrien ser utilitzats. Sí. Vull dir que hi ha de fet, una col·laboració jo fa fantàstica. 2 anys que estic com a responsable de Film Office, però estic en substitució del Pere Claveria, el nostre estimat Pere, i ell porta moltíssims anys, 15 anys, està molt relacionat també i forma part de la Junta Directiva de l'Spain Film Commission, és a dir, s'ha fet des de Terrassa una feina molt important, molt, d'atracció de rodatges. Després, més endavant, amb la creació del parc audiovisual que deia abans, doncs, tot això es reforça. Llavors, afortunadament i humilment, som un referent pel sector. Fins i tot quan un rodatge no es queda a Terrassa, també, bueno, treballem en xarxa, no?, amb d'altres municipis. I això és, bueno, és el que més ens agrada realment de la feina, no? Formar part directa o, si no, ser nexe, no?, fer en comunitat. Home, és molt important perquè els projectes tirin endavant, sí, tenir aquestes bases. Sí, sí. Escolteu una cosa. En els anys 90, en aquest país, la literatura va viure un esclat molt gran de la novel·la històrica. I la novel·la històrica, a partir dels anys 2000, va entrar més en la part contemporània, no? La novel·la històrica, però del segle XX. Fins ara ens havien atret doncs, amb Martí Gironell, per exemple, amb el Pont dels Jueus, etcètera, etcètera, però ara cada vegada anem a novel·les més contemporànies. La meva pregunta és pels tres, i és també a nivell fílmic, per què ens atreu tant la història contemporània i els biòpics? Com a consumidors, moltes vegades, i com a director, és un plaer trobar una història d'aquestes ja fetes, però per què ens atreu tant la nostra història més immediata, d'una banda, i les biografies de la gent, no? A vegades dius, com s'explica que determinat personatge fas una biografia d'ell i té més èxit, per exemple, penso en una pel·li sobre el Capote, que potser té més èxit que algun dels seus llibres, no? Per exemple, per què ens atreuen la història i els personatges? Què aporten a nivell fílmic aquestes històries ja tancades, no? La vida que la gent ja coneix, potser, però en canvi la vol anar a veure al cine. Sí, de fet, ara a nivell cinematogràfic es viu un boom de lo que són les adaptacions, no? I ara els editorials estan venent molts drets justament perquè la gent s'ha adonat que ja és una font brutal, no? Això a nivell dels llibres. A nivell dels biòpics és perquè la vida mateixa et dona un material i una riquesa brutal, no? Hi ha biòpics i hi ha vides que són absolutament diferents a la teva, no? Que dius, et sents molt petit, si algú, no? La vida de la Neus, per exemple, és una cosa molt especial, no? I jo entenc que per això, de fet, ho deies, que els americans els biòpics en fan molts més que aquí, no? I potser sí que s'hauria de treballar més i fer-ne més, no? La veritat és que és el que diu el Miquel, que realment és que hi ha vides que s'han de poder mostrar. I en el fons,
clar, podries fer un documental. És com, també en veus molts, no? O sigui, que de cop i volta surt el documental sobre la Vivi Anderson i després surt un biòpic o el documental sobre... O de cop i volta, ara que deies del Capote, doncs del Capote van sortir dues pel·lis al mateix moment, simultàniament, sí, sí, amb dues mirades completament diferents. Llavors, clar, en el fons és... El material de base és boníssim. O sigui, quan t'hi poses és perquè el material és boníssim. Però clar, es poden fer coses completament diferents. És a dir, pots treballar-ho d'una manera molt més documentalista i pot ser interessant o no. Pots treballar-ho d'una manera molt més basant-te en allò i intentant transmetre una... quedant-te en una època molt concreta del personatge o intentant anar per sobre de lo que és la pura biografia per explicar alguna cosa d'un context o passar un altre tipus de missatge, no? Però realment és un punt de partida espectacular i hi ha molts personatges de la Neus Català, però no sé, l'Elisabet Aidenvers de la maternitat d'Elna, o hi ha quantitat de personatges d'aquesta època que dius, perdona, com no tenen un peliculot, no? Vull dir que no sé, que jo penso que aquí és una font inesgotable. L'únic és que s'ha de saber després fer amb el màxim de compromís, no? I amb el màxim de talent, intentar treure realment el millor de cada història. Sí, perquè moltes vegades el que passa és que tu deies, no, s'opta més pel documental, no? que per la pel·lícula, no? Clar, de vegades hi ha documentals que t'interessen molt més que la pel·lícula o de vegades a l'inrevés. No, però referia a nivell d'indústria aquí a casa nostra. Moltes vegades és més fàcil vendre un documental que saps que té més risc, potser te'l compraré i te'l passarà, no? Que no una pel·lícula que té més risc, en segons quins personatges, eh? Sí, sí. Però a la Lucrecia no l'hem deixat contestar. No, tranquil, jo la meva aportació, els que saben més són ells. No, però penso que això al final... cap i a fi és el cinema, no? El que, amb el nivell que podem connectar amb el cinema, jo crec que és únic. Llavors, totes les arts, les vides estan allà. El material, com deia la Irene, està allà i és increïble. I després el com el treballes, diguéssim, per fer la teva aportació a nivell fílmic, aquí està el repte. I aquí també té a veure ser valent, no? I arriscar-se. I crec que per això l'espectador, crec que tots connectem amb el cinema i la ficció també d'una manera única. Llavors, crec que per aquí podria ser, no la resposta, però és cinema necessari, imprescindible en alguns casos, com és en aquest, no sé, el de Plom. Jo crec que tenim alguns grans personatges, no? Que ara, per exemple, comença a fer una mica de justícia. Verdaguer, per exemple, han començat a fer algun documental i tal, però, per exemple, Narcís Monturiol, que s'inventa el submarí, que naufraga no sé quants cops, i en va inventar d'un darrere l'altre, no? Vull dir que tenim gent, això, que si fossin d'un altre lloc serien al·lucinants. Un dels reptes de la pel·lícula, i ara parlarem una mica de l'equip, no? Però ha estat intentar fer sortir una mica menys bonica la Nausica Bonin en algun moment, no? És difícil això també, no? Sí, ahir en una entrevista el periodista li va preguntar, estava al meu costat la Nausica, i li va dir, home, estàs millor? Vull dir, pensava que estava... No, sí, és que... Vull dir, no, és una recreació, pobra, i hi ha un maquillatge i una cosa i ara... Però sí, era un dels temes de com t'aproximaves a tota aquesta... aquest dolor, no? Per nosaltres, el que et deia abans, el que més va ser més difícil va ser això, no? Com... És que és impossible saber el que van viure, no? Aquesta gent, com va passar això, i a nivell d'actors era molt difícil com arribàvem a ells, com arribàvem a ficar-se en la pell d'aquesta experiència tan traumàtica que mai sabrem ben bé com ho van viure, no? Llavors, bueno, ho vam treballar molt amb la documentació, amb llegint moltes coses i, evidentment, doncs, amb caracterització, amb maquillatge, no? I així, doncs... Com vas escollir, si és que vas poder escollir, el repartiment? Doncs no, en el cas de la Nausica ho vaig tenir clar bastant des del principi, doncs m'agradava la seva feina i m'havien dit que em van dir que era una persona amb molt de caràcter. I sempre tothom ho deia de la Neus, no? Que tenia molt de caràcter. I vaig dir, mira, doncs potser si a mi m'agrada la feina i té caràcter, pot ser un bon... I bueno, penso que va ser un encert total, o sigui, és una persona molt professional, va ser un rodatge dur, vam patir, vam passar fred,
Vam estar moltes hores i mai va haver-hi un... Mai vam repetir coses per ella, o sigui que molt bon encert. I la resta dels actors no vam fer càsting, va ser una mica per bobina, anàvem buscant les bobines dels actors i intentava buscar personatges que hagin fet, que es podien assimilar a el que jo tenia al cap. No? Llavors, a partir d'aquí vam anar... O sigui que tu tenies molt clar el procés, diguéssim? Sí, sí. Bueno, a veure, clar, la vida, sí. Clar, la vida, moltes coses no estic, no? Però, mira, va ser així. Molt bé. És el moment que tot l'equip el mira, saps? Sí, no? Allà que fem, saps? Sí, clar, o sigui, en un rodatge així és molt complex, no? Et passen mil coses. Hi havia moments que anàvem a rodar i de cop i volta, bueno, un exemple de mil seria que, pues, que apareixia algú que té el Covid, que no sé què, i llavors havíem d'improvisar, perquè ens va agafar tot el tema de la pandèmia, no? O que portàvem 4 mesos d'anticicló, que vam anar a Terol, no sé si sabeu que vam rodar a la Serra del Barracín, allà a 1.800 metres d'alçada, perquè hi havia aquest bosc de Batosa que ens portava a lo continental i tal, i vam anar fins allà. I portàvem 4 mesos d'anticicló i quan vam arribar el primer dia doncs va caure, no sé què va ser, aquests fenòmens meteorològics que arrasen, el Glòria, un d'aquests. Sí, no sé quin nom era. I de cop i volta... No ho diguis molt fort, perquè igual algun conseller t'envia a rodar una pel·li ara per acabar la sequera. Ojalà que plogui i que s'acabi, no? Però en aquest cas ens va passar que vam arribar allà a rodar escenes a 2.000 metres d'alçada i de cop i volta estava absolutament nedat, cobert de neu, que ens va anar perfecte per la pel·lícula, però no teníem mitjans, gairebé ni portàvem cadenes pels cotxes. Vull dir, va ser molt complexa, no? I d'aquestes en van passar 1.000 a la pel·lícula i 2.000 al rodatge, no? Però això és bonic, no? Sempre vistos en un rodatge. Sí, per ara ho podem explicar, vull dir. Sí, per la pel·li queda bé. A tu et va servir haver d'improvisar una nevada, per clar, exemple. Imagina't, no. Dona una intensitat, això... És com lo de les parets que diu que respiren si la neu és real i el fred és real. Escolta'm, l'actuació queda bordada. Escolteu una cosa. Entenc que en aquesta pel·lícula hi ha una doble responsabilitat. Bueno, n'hi ha més, però segur que n'hi ha una doble responsabilitat. Una és envers el llibre i envers la Neus, no? Ja ho heu anat apuntant. Però això m'imagino que a l'hora de començar a rodar dius, vens amb una motxilla, no? Vens amb una motxilla, una càrrega bèstia de dir, ei, no podem fer qualsevol cosa, no? Vull dir, no podem quedar malament, no? Ni amb el llibre ni amb la història. No? Vull dir, clar, dius, no, el meu llibre, mira, he agafat un altre llibre, no sé qui, són personatges de ficció, no passa res, però és que hi ha una persona real aquí darrere. Clar. De fet, el moment més important d'aquest procés per mi va ser el dia que vaig ensenyar la pel·lícula a la Margarita i al Lluís, que van venir de París un dissabte 15 de gener, van agafar un vol, van venir i van projectar la pel·lícula. I quan va acabar em vaig abraçar amb la Margarita, em va dir que s'havia emocionat i que havia reconegut la seva mare. Llavors, aquest megapès, que això no és una motxilla, era un tràiler que portàvem a sobre, sí. Doncs una mica es va com relaxar, no?, en aquell moment, perquè el més important és això, al final estàs fent el retrat d'una persona, hi ha uns fills darrere, hi ha una vida, com dius, darrere, i a sobre, doncs que realment aquesta gent va patir molt. Llavors, és això, no?, que t'estàs ficant en explicar una història molt dura, no? Llavors, bueno, ho hem intentat fer des de la honestedat, no?, diguéssim. En el nostre cas vam escoltar molt, això que et deia, parlar amb els fills, amb la Carme, amb la gent que l'havia conegut. No vam tirar pel dret i dir, mira, anem a fer el que ens dona la gana. Vam tenir sempre una posició de respecte, no? Almenys ho hem intentat, no? No sé si ho hem aconseguit, però sí que parlant molt amb la gent, escoltant, canviant coses si era necessari, no? Perquè és el que et deia, era molt, molt difícil encaixar. Hi ha la família, hi ha l'autora, que també té la seva cosa sempre a dir, hi ha televisions, hi ha distribuïdores, hi ha de tot, que els tenim aquí, a la distribuïdora, per cert, de Filmax, i tot això havia d'encaixar, no? Per exemple, i bueno, va ser complexa, però a la vegada, doncs, jo penso que ho hem fet des del màxim respecte, i per mi el comentari aquest de la Margarita va ser el més important de tots, no? I ara, si la pel·lícula agrada i emociona una mica, doncs ja està bé, no? Però el de la Margarita va ser molt, molt important. I li vas respirar. Sí. Escolteu-me una cosa. Pregunta per les tres, també, no? Quina importància tenen els llibres de la vostra vida? Ho dic perquè estem fent
aquesta sessió el dissabte de Sant Jordi, no? I demà ens toca allò de celebrar la diada. Clar, tu arribes perquè arribes a fer una pel·lícula perquè t'emociona un llibre, no? Sí. Però què llegiu habitualment? És que busqueu en els llibres? Quins llibres us agraden els llibres de cine? O no, perquè dius, no vull llegir res de la feina, no? Vull llegir altres coses, no ho sé. Expliqueu-me una mica com són les vostres lectures, que llegiu, que us agrada, que us emociona d'un llibre, i sobretot vull que em digueu tots tres, si tinguéssiu els quartos per fer-ho, etcètera, etcètera, quin llibre us agradaria allò putinejar per portar-lo a una pel·li? Bueno, és que no havien de posar-ho fàcil. No, jo en el meu cas vaig variant, o sigui, puc llegir alguna cosa que s'acaba de publicar o puc llegir alguna cosa de fa 100 anys. De fet, gairebé sempre tendeixo, no sé per què, a autors antics, bueno, antics, o, no sé, m'agraden, per exemple, principis del segle XX, no? Però ara m'estic llegint un del Julian Barnes, que es diu l'Elisabeth Fringe, per exemple, que a més també és molt històric perquè parla d'un emperador romà i tal, i m'està agradant molt, vaig per la meitat. Però no tinc un criteri molt establert, vull dir, vaig canviant. I també hi ha èpoques que hi ha un mes que trobes i pots llegir molt i tal, però després passen mesos que no pots llegir perquè no tens temps, i si t'inscrius encara menys, i que quan intentes llegir... Saps què diu? Quina és la definició d'un optimista? Que és un pessimista ben informat. No, un optimista és una persona que s'agafa dos llibres i se'n va a la platja amb dues criatures. No, totalment, perquè jo ara, per exemple, dic, vaig així a la nit, quan em fico al llit, i duro una línia i estic dormint, saps? Ja arribaran altres moments. Sí, a mi se m'acumulen també els llibres. Sí? La veritat és que abans llegia molt i ara, bueno, ara miraré de tornar a enganxar, però és que m'és molt difícil compartir històries, no? És a dir, que quan estàs llegint et trobes que t'absorbeixes molt i la feina al cine és absolutament absorbent. Llavors és com, l'únic que puc llegir quan estic treballant és algú molt lleuger, molt anecdòtic o capítols curts de coses o contes, com per desconnectar. Però és molt difícil submergir-te amb el que et requereix la lectura, no? I llavors, clar, quan estàs treballant, que estem treballant sempre, de tot hi ha uns buits de lectura tremendos, sí, sí, que després supleixes, que et passes dues setmanes llegint sense parar, no? Però també a nivell de llibres em passa el mateix, que clar, com que em vas acumulant, doncs tens llibres de fa temps o llibres de cop i volta, compres i et poses a llegir l'últim, vull dir que és com molt variat. I la pel·li, quina pel·li... Quin llibre adaptaries? Bueno, no, podeu dir una cadascú, no? Sí, no heu de dir una cadascú i després... No sé. No contestar sobre la lectura. Jo, personalment, la meva relació amb la lectura és única. No trobo cap altra sensació que... No podria ser el cinema, però amb la lectura és un moment molt meu. Ara tinc poc temps, com dèiem. Tinc dues nenes i realment queda poc temps, però sempre, sempre intento buscar aquest espai, que és una connexió molt amb mi, trobo, no? I això, soc una fan de l'Andrea Camilleri i ara de l'Antonio Mancini, que és una mica el que li segueix, i aquests són els meus moments. Els busco, me'ls treballo i allà estan. Sí, sempre amb la lectura aquesta relació. I de pel·li, quina vida adaptaria? No, jo ara mateix no em ve el cap. Aquí més. Jo una novel·la no te la puc dir tampoc, però sí que m'agradaria, si pogués fer una altra pel·lícula, que segur que la farem, alguna de principis de cicle. I això, la Irene ha començat a tenir suors freds ara mateix. Nosaltres no ho veieu, sí, però per l'esquena van caient les gotes. Amb molts exteriors i molts cavalls i molts carruatges. Cavalls, carruatges, smoking. I neu també. Exacte, i pujar a la muntanya, evidentment, cap problema. Doncs compteu amb nosaltres, Sí, home. Perquè ho tenim de tot. Espais naturals, de tots humans, adaptables... El tema de la neu, quan no comença a fer robatòries, potser això, no, Vull dir que... Escolteu-me, i quina adaptació
de llibre us ha fet molta ràbia? Quina pel·lícula odieu basada en un llibre que diguis, ostres, m'han destrossat un llibre que jo m'estimava molt i ara la pel·li no compleix cap expectativa? Jo us diré, puc trencar una d'això i puc dir-vos que, per exemple, jo, com a pel·lícula m'agrada molt, però odio molt que algú hagués agafat El Senyor dels Anells i hagués fet una pel·lícula amb El Senyor dels Anells. Perquè per mi els hòbits no eren allò. Ja. No? Podeu tirar cap als americans perquè no hi ha ningú que s'ofengui per aquí, per casa, si voleu. Sí, no sé ara. No, a mi se m'acut Incerta Glòria, per exemple. A mi em va agradar molt la novel·la, però la pel·li també em va agradar, de fet. Mm-hmm. Quan m'havia agradat molt la novel·la, potser la pel·li la vaig trobar menys, però penso que les dues la pel·li també estava bé, no sé. Mm-hmm. M'ha vingut al cap aquesta. Mm-hmm. Molt bé. És que, de fet, les adaptacions de llibres està clar que és que utilitzen llenguatges diferents. Llavors, també és cert que és molt difícil anar a veure una pel·li que és una adaptació amb el llibre al cap. O sigui, que has de deixar el llibre a fora, d'alguna manera, i veure si la pel·li t'agrada per lo que és. Mm-hmm. Perquè Parnassus, és com, ell va haver de situar-se del cel de plom amb un franja d'edat per explicar una història. Però de vegades has de deixar enrere personatges. Has de posar molt de cotó fluix per fer el fluix de la història inacabable, per exemple. Igual és un personatge que a algú li emocionava molt. Però dius, és que si introduïa aquest personatge l'havia de desenvolupar i llavors perdia consistència tota la resta. És a dir, que en el moment que et poses a fer una adaptació, per nassos has de prendre decisions. Mm. I que no es tracta de posar allò en imatges, sinó de gestionar-ho d'una altra manera. Però quan llegiu ja penseu en imatges? Jo sí. Jo bastant. Per defecte de feina? Sí, jo quan llegeixo veig com una pel·lícula. Sí, no? O sigui, penses en com podria ser aquell llibre. Sí, tinc un pensament visual, no?, que es diu, que és més d'imatge. Sí. Hi ha gent que potser no, però... Jo volia explicar l'anècdota aquesta que segur que molta gent sap del Resplendor del Kubrick, que es veu que l'Stephen King estava indignat. O sigui, es veu que va ser una adaptació que el tio... I després la pel·li va funcionar molt bé, es veu. Però no volia saber res. I el Kubrick va dir, em sembla que era el Kubrick que va dir que per fer una adaptació el més important era ser infidel a l'obra literària, perquè és que té molt de sentit, perquè quan tu llegeixes una novel·la t'atrapes, intentes imitar allò, intentes utilitzar els recursos narratius de la literatura que no serveixen per al cine, i penso que és encertada la frase, no? Ser infidel, però clar, això digue-li a la Carme Martí, per exemple, que serà infidel a la seva novel·la i a veure si m'hagués donat els drets. Bueno, aquí està la cosa. Clar, tot depèn dels quartos que posis damunt una taula. Exacte, sí. Tot escriptor sempre dirà que a ell li agrada la literatura i no li agrada el cine fins al moment que li compren els drets i li paguen. Exacte. I llavors ja, al moment que els vens, no? Al moment que vens els drets, suposo que ja perds el dret a queixar-te, no? Si no vols... Hauries si no de vols, perdre el dret a no queixar-te. No, si no vols que et facin la pel·lícula, no els venguis. Mm. No? Que no t'ho pot tenir. Però quan algú ho ven és perquè algú altre, un altre creador, faci amb allò el que creu que ha de fer. No? Mm. I no hauria d'haver-hi dret a queixar. És un gran què i sembla que és difícil, perquè realment, doncs, clar, a l'autor li costa molt desvincular-se al final de la seva obra i, bueno, el que tu dius hauria de ser així, no? Que faci la interpretació que vulguin de la meva obra, però sempre, vull dir, no, entenc que deu costar, no? O de vegades incorporen a l'autor, vull dir que de vegades sí que hi ha adaptacions que incorporen molt a l'autor amb l'adaptació. Però... I així t'estalvies segons què. Sí, però de vegades has de poder-te posar molt d'acord, perquè si no pot haver-hi tensions a dintre. O sigui, ha de ser algú que entengui el llenguatge cinematogràfic. Jo us diré que, com a anècdota, Mario Puzo, abans de ser famós per l'adaptació del Padrí, era un senyor que estava allò, bastant content amb el que feia i es guanyava la vida fent relats. I sempre deia, els meus relats no els llegeix ningú. Sabeu per què? Perquè eren els relats que es publicaven a l'última pàgina de Playboy. I clar, ningú arribava a l'última pàgina de Playboy, no? I deia, benestant, em van vagant, i de sobte, diu... Va venir aquest senyor i em va fer el favor d'adaptar-me al llibre, no? I vaig deixar de pagar ni un sol sopar. Cada vegada anava a algun restaurant i hi havia algú de la màfia que el convidava, no? Per tant, vull dir que sapigueu que hi ha autors que estan contents amb les seves adaptacions. En aquest cas, Mario Puzo va treballar molt
estretament en tot l'equip, no? Si les adaptacions impliquen un nou llenguatge, que és el que estàveu dient i defensant ara, d'alguna manera la teva feina seria com la de l'editor, no? Que correcte, ha d'anar a polir aquella coma, a trobar el paràgraf que acaba, que no acaba de quadrar, etc. Per què parlem tan poc dels directors d'art quan la vostra feina es veu tant a les pel·lícules? No t'ho sé. No, però és veritat, moltes vegades no constem. És a dir, que consta el guionista, el director, evidentment, però de vegades el guionista, el músic i el director de foto, com a personatges importants, i evidentment tot l'elenc, no? Tots els actors. I el director d'art és com una cosa més tècnica, que no se la té tant en valor. I d'alguna manera, clar, també la relació que tens amb els projectes depèn molt del tipus de producció del director i la producció en si. Però en realitat som de la gent que ens incorporem amb molta antelació i aleshores vivim molt totes les últimes versions de la pel·lícula. És a dir, abans de que la pel·lícula ja estigui ben cuita i diguis, bueno, això ja va a missa, que mai és així, perquè després se seguirà modificant, però totes aquestes últimes polides, i llavors participes molt amb això, perquè de vegades, si és històric, doncs perquè tu aportes una part... Per exemple, ara, amb aquesta de la Neus, el Miquel tenia una feina feta al·lucinant. Vull dir que no és tant en el seu cas, perquè ja tenia molt clara el context històric i tot, però de vegades hi ha pel·lícules que estan ubicades en un context històric que no representen una biografia de ningú i hi ha com un desconeixement de com funcionen les coses. Llavors, pots aportar elements que s'introdueixin en el guió, que modifiquin coses, que aportin coses, que li donin credibilitat, perquè de vegades és molt típic que agafis personatges actuals i els vesteixis, els disfressis, però es segueixin comportant com personatges actuals. Llavors, que tu intentes defensar aquest tipus de coses que aporten la diferència, no? Que expressen l'època amb subtileses que estan més en el context i en el comportament i amb els elements que agafen, més que amb el que passa, no? Llavors, pots fer molta aportació, si et deixen. I és molt ric, jo disfruto molt aquesta part del projecte. Una vegada vaig llegir una definició de la teva feina, que no recordo de qui era, però que em va entusiasmar. Va dir, el director d'art és la persona que aconsegueix que les pel·lícules facin olor, que és l'única cosa que l'espectador no pot sentir. Em va semblar molt bonica. Sí, és superbonica. És que és això, és que et creïn una atmosfera. Tu no sents aquella olor, però veus una flor concreta en un lloc concret i estàs allà i la sents, no? Ets capaç d'abocar en la imaginació aquella olor, no? I això és una mica la vostra feina, no? Que a vegades queda allà com oculta, però dius, ah, que algú ha col·locat aquí un gerro, no? Amb una flor concreta. Sí. Mira, jo vull destacar, està molt bé això que dius, reivindicar la figura del director d'art, no? A més, en una pel·lícula històrica, és clau. O sigui, realment el director, sí, clar, no, necessita el recolzament absolut, no? I ens va anar molt bé a la preproducció, quan la Irene va començar a treballar i va fer els esbossos, te recordes, dels espais, dels dormitoris, de com seria la fàbrica, almenys com a director a mi. Vaig començar a veure la pel·lícula, que vulguis o no la tens al cap, però no en aquell detall, no? I per exemple, va ser un procés molt, molt xulo aquest de començar a treballar amb els esbossos i tal, no? I a més que després, un cop comença la voràgine, és a dir, quan comença el compte enrere i comences a rodar, ja ho has de tenir fet, diguéssim. Clar, tota la feina ha d'estar feta, perquè de fet el director d'art està com molt sol amb el seu equip, perquè ha d'anar per endavant fent coses i prenent decisions, i té el director i tots els altres totalment absorbits per un rodatge que sempre és molt intens. Aleshores sí que clar, has de tenir molt ben treballades les coses, perquè de cop i volta estàs com anticipant-ho tot, i et pots trobar que el director quan arribi digui, ostres, no m'havia imaginat això en absolut d'aquesta manera. Clar, de vegades, tota per exemple, la feina prèvia ha de ser... Els que coneixeu el llibre i la història, no? Sabeu que la van enviar a una fàbrica d'armament. Clar, aquí va haver un treball de documentació amb el Museu de Holstein d'Història, que és on estava la fàbrica, i a Txecoslovàquia ens van enviar fotos i imatges, ens vam partir d'allà, no?
però tampoc teníem tanta informació. Hi ha molts dubtes que teníem, com eren aquestes màquines, com era aquesta fàbrica, i tot això va ser un procés complex, però bueno, vam prendre decisions encertades, no? Com per exemple, que hi ha un treball molt manual, bueno, com veieu la pel·lícula, fan bales amb màquines com molt casolanes, no? Perquè sembla ser que era així, no? No era una fàbrica en plan fordiana, d'en cadena i tal, sinó era una petita fàbrica amb més artesanal, vaja. No m'agradaria que tots vosaltres que heu tingut la deferència d'acompanyar-nos avui aquí no tingueu l'oportunitat de preguntar-los alguna cosa, allò que marxeu a casa sense haver pogut fer la pregunta pertinent i us estareu turmentant tota la nit pensant, ai, si n'hagués preguntat, no? Ai, si n'hagués preguntat, doncs ara és el moment de poder fer-ne alguna per matisar tot el que hem parlat o per afegir el que us vingui de gust i els hi vulgueu preguntar, perquè ens queden allò els 7 últims minutets de podcast, per tant... Ja ha passat una hora, gairebé? Sí, ràpid. Sí. I no hem destripat res, eh? No, vull dir que la pel·li la poden seguir veient. Jo m'he comportat molt, eh? Ho heu fet prou bé a nivell de... Jo aprofito per reivindicar que desterreu la paraula spoiler, el diccionari català l'ha acceptat, però desterreu-la, en català diem aixafar la guitarra. No hem aixafat la guitarra a ningú, ni hem fet això, sisplau, el món del cine que desenterri ja per sempre, l'espoiler s'ha acabat, ara farem aixafades de guitarra, sense aixafar la guitarra a ningú, sisplau, si algú té alguna pregunta. Tots a la vegada ens serà molt difícil de gestionar. Que ho hem fet tan bé que no calen preguntes. No sé, potser el provoquem i igual filmes ens podria explicar què en penseu de la pel·li, quines expectatives teniu, etc. No? Una mica, ja que hi sou, doncs... No? Home, nosaltres com a distribuïdors el primer és felicitar tot l'equip perquè és difícil portar, no? Fer el cinema amb una figura tan rellevant i amb les dificultats d'una època tan complexa. I de la manera com hem fet, òbviament nosaltres que hem vist la pel·lícula tampoc volem aixafar la guitarra a ningú, no? Però convidem a la gent que vagi al cinema perquè, primer, perquè és una figura que mereix aquest reconeixement i després perquè creiem que l'homenatge que fa el Miquel i tot l'equip que hem fet mereix molt la pena i la tracta des del respecte i també en part des de l'admiració i nosaltres estem supercontents d'haver treballat amb l'equip i amb la pel·lícula que tenim. Esperem que el públic ja pugui gaudir molt. Molt bé. Algú més? Una pregunta. Per als que hem llegit el llibre, quan veiem la pel·lícula, descobrirem, o sigui, tindrem sensacions diferents, a part del que t'aporta la imatge, i que la imaginació també et fa viure, de quines sensacions noves tindrem després de... O sigui, què creieu? Què ens pronostiqueu, els que hem llegit el llibre? Ja ens hem imaginat les coses i ara ho veurem de manera... És bona la pregunta. O sigui, jo espero que vegis una mica sentir almenys l'essència que vas sentir quan vas llegir el llibre. L'objectiu era, és això, vull dir, hi ha coses que són diferents, no és exactament la novel·la, no t'esperis la novel·la. Espera't, o almenys el que hem intentat és mantenir l'essència, no? De la novel·la i de la vida de la Neus. No? A partir d'aquí, espero... Una mica el que tu explicaves al principi, no? De que posaves l'accent en el moment aquell de la foto. Jo penso que, tot i que en el llibre hi és, clar, en el llibre com que està parlant, es difumina una mica dintre de la biografia, perquè és una biografia molt més general que acaba a Guiamets, no? Llavors és com... Aquí jo penso que tot el moment aquest, el post... Com gestiones aquesta quan has passat una experiència tan potent, a més compartida amb tota Europa, com cada un gestiona i com ho transmets i com saneges tot això per dintre, no? Llavors, jo penso que és una de les parts que en la pel·li són molt interessants de veure. Sí? Molt bé, doncs... Agraïm-vos molt aquest esforç per continuar servant-nos la memòria de tots plegats i per fer-la extensiva en els que cada vegada necessiten que entenguin més la memòria, que són
als joves, no? Que potser a través de l'audiovisual arribaran, i entendran una mica més que aquest és un país que necessita heroïnes, com la Corne Central. Jo crec que Europa i el món necessiten heroïnes com ella, no? I més en els temps que corren, en què el feixisme està tornant a tenir una força molt més gran del que mai hauríem pensat. Haurem d'anar acomiadant la taula, desitjant-vos moltíssima sort. No? Moltes gràcies. I un prec, que és que aneu massivament a veure la pel·lícula, tant avui com quan s'estreni en els cinemes, i quan us agradi molt, que segur que us agradarà molt, ho encomaneu a la gent. El boca orella és el que fa que les històries no morin mai i es converteixin en grans èxits, no? Hem de recuperar aquest plaer de tornar a parlar-nos de persona en persona, i de recomanar-nos pel·lícules, llibres, cines. Que tingueu una molt bona diada demà també, i moltíssimes gràcies per la vostra assistència i per haver-ho posat tan fàcil en aquesta taula, i de transmetre aquesta passió per la pel·lícula, que ja em comptàvem que ho faríeu, perquè si no és malament, no? Si no us ha tant temps fer-la i no poseu passió després d'explicar-la. Moltíssimes gràcies als tres, gràcies a vosaltres, i continuem. Gràcies. Gràcies a vosaltres.